amb aquest paquet de mesures econòmiques, unes de caràcter fiscal, l'altra és d'ajut directe a la rehabilitació i actualització d'infraestructures, ajudem, donem suport a una activitat que, insisteixo, és fonamental des del punt de vista de la generació d'oferta cultural a la ciutat, però que també ajuda a sectors econòmics que creen llocs de treball de qualitat, que generen ingressos